Cada any el Casal de Gent Gran del barri d'Albarrossa organitza un dinar de germanor per celebrar la festa de Santa Rosa. El dinar popular ha reunit unes 250 persones. El casal aquest any compleix 32 anys de funcionament i tot va començar amb un local del carrer Pensaments. El meu marit era deportista, saps? I diu, saps què? Podríem agafar aquest local per a reunions i per a fer deport, per fer gimnàs i tot això, saps? I llavors van pagar-me l'alquiler i tot, Però llavors se va enterar el Jaume Montfort, que era l'alcalde d'aquí, de Viladecans, i li van dir que volien fer això per reunió, que no n'hi havia casal ni havia res en aquest poble. I diu, pues això m'ha agradat molt, Ja va vindre i vam parlar i sí. Diu, vinga, ja us ajudaré en el que pugui. Actualment unes 650 persones fan ús d'aquestes instal·lacions, on s'hi fan activitats com tai chi i ioga, entre d'altres. Amb un nombre tan elevat d'usuaris i d'activitats, una de les seves demandes és l'ampliació del recinte. Ellos siempre reivindican su ampliación, una ampliación que es bastante difícil, pero que bueno, esperemos que con los años, con el tiempo, todo se vaya solucionando. Pero en sí están contentos porque al menos tienen el espacio que desde luego le sacan bastante rendimiento. Me sorprende por la energía que tienen y las ganas de trabajar y de vivir y de bailar y de pasárselo bien. Para mí es muy agradable estar con la gent gran porque desde luego tienen una energía impresionante. La festa de Santa Rosa s'acomiadarà fins l'any vinent amb una sessió de ball oberta a tothom.